preparat un programa molt especial que ens fa moltíssima il·lusió. Hem vingut fins al Coi per ensenyar-vos les festes de moros i cristians amb la festivitat de Sant Jordi. A primera hora del matí, a trenc d'alba, surten a fer la primera diana. Acompanyats del so del pas doble, les filaes, en una formació reduïda, desfilen fins a la porta de l'Ajuntament. El primer que captiva dels moros i cristians del Coi és el vestuari i la música. Són 14 filaes en cada bàndol. La que menys festers té, en té 150. N'hi ha un cap d'esquadra, que és el que forma, el que dirigeix, el que ordena que s'alcen les armes, que baixen, és el que dona totes les instruccions del ritme i demés, i aquesta persona és la que dirigeix el grup. Són una esquadra de 10 festers o festeres i un cap d'esquadra. L'origen és el patronatge de Sant Jordi, basat en un fet que tant la tradició com les cròniques atribueixen a la victòria dels alcoians quan la primera ocupació de la conquesta cristiana en Alcoi del segle XIII. N'hi ha un fet d'armes i li atribueixen a Sant Jordi aquesta intervenció cèl·lica que va tindre en favor dels alcoians. I per això, a partir del segle XIV, ja n'hi ha una festivitat, però la festa de moros i cristians com a tal no començarà fins al segle XVII. A partir de l'expulsió dels moriscos ja es pot, diguem, entre cometes, parlar de dos bàndols, un bando moro i un bando cristià. I són aquests dos bàndols els que participen en la processó, és un acte religiós al principi, i dins d'una evolució lògica, la societat, diguem, d'una societat agrària al pas a una societat industrial que ja es detecta en el segle XVIII, això va fent que les filades, a poc, al voltant d'aquesta processó és quan ja surt una festivitat molt més lúdica, molt més d'espectacle, com podria ser la que ja es fa en el segle XIX, en la introducció de les bandes militars, que després ja seran bandes de música civils, i això és un poc l'evolució de la festa. En el segle XX també n'hi ha incorporacions importants, com la música que es profés per a la festa, la marxa cristiana, la marxa mora, el desfile que este matí ens acompanya a primera hora del matí són pasdobles, per tant tenim una sèrie de músiques es profés per a la filar. Després de la diana es comença a notar l'ambient que espera la primera entrada. Viurem la vigília de Sant Jordi, el primer dels 3 dies de les festes. Els carrers s'omplen amb milers de cadires que ocuparan els espectadors i als balcons no hi cabrà ni una agulla. L'entrada del matí és la dels cristians. Les esquadres es preparen per sortir al lloc que anomenen el partidor. Sembla que els carrers hagin estat dissenyats per a aquesta festa i els balcons siguin les llotges del gran espectacle. Cada cop queden menys minuts per començar l'entrada. Bueno, pel matí fem un desfile dels cristians i les parades dels moros. Primer entren el capità, a les 7 o 8 filades una esquadra d'enmig, que és una esquadra especial també, i després al final l'última l'alferes, tant els moros com els cristians. Antes era moro i ara cristià. Estava a casa de pedra ja i em vaig passar ja als cristians. No, bueno, hi ha una esquadra, que és l'esquadra de la fila, i després hi ha tota la gent de la... Sol haver només una esquadra per cada fila. Tota la vida, família tota la vida. Jo antes era moro, com t'ha dit, però que això de tota la vida, pares i abuelos, tota la vida. No n'hi ha paraules per descriure això. Això és emoció i il·lusió de tot.
de tot en una. És la primera volta que hi sim i la veritat és que és un moment molt especial per a totes nosaltres perquè hem dedicat una muntona de temps i res, molt agraïdes d'això. I molt esforç. Unes són d'algunes files, però la majoria som d'ací dels navarros perquè hem eixit avui així. La festa tradicional d'Alcoi és la representació de quan van conquistar els cristians aquest territori que abans era moro. Més o menys és això. I cada any ho celebrem com a victòria que van tindre els alcoians. Gràcies a Sant Jordiet i a Jaume I. És un moment molt esperat, que tots els alcoians desitgem que plegui i ara ja està, a disfrutar-ho. L'inici de la festa és tota una explosió de sentiments. Davant hi va el capità, precedit d'un immens preludi que la filà s'encarrega cada any de cuidar fins l'últim detall. Les filaes cristianes són els andalusos, asturians, cits, llauradors, gusmans, bascos, mozàrabs, almogàvers, navarresos, tomasines, muntanyesos, creuats, alcudians i aragonesos. Els moros i cristians són molt més del que pot semblar i les entrades són autèntics espectacles en moviment que duren hores. Els navarros, que enguany fan la figura del capità, han portat expressament un grup de dansa tradicional de Navarra, de la població d'Ituren. Esto dicen que en su día era para ahuyentar los malos espíritus y para despertar la tierra. Se andaba en carnavales a primeros de año para despertar la tierra para que diera buen producto. Y bueno, y hoy en día pues ya, claro, sabes, como todo pues va evolucionando un poquitín, algo evolucionado, pero lo que se ha hecho es, se ha reforzado mucho esto, ¿no? Entonces el pueblo nuestro es muy pequeñico, tiene 500 habitantes. Pues es un pueblo tan pequeño que es muy difícil de sacar mucha gente, pero es lo que te digo, pues es pequeño, pero a la vez es grande con esto, ¿no? Porque todo el mundo lo hace, todo el mundo allí, todo el mundo es Yualduna y todo el mundo participa. Hace 28 años estuvimos también en la capitanía anterior, no, la anterior sería. También nosotros venimos invitados por la fila de navarros. Entonces, pues sí, pues este año pues les gustó entonces y nos han vuelto a llamar. Y aquí estamos pues a ver si animamos un poco también esto, ¿no? Y participamos un poco en todo este fiesta que es muy bonita y bueno, para nosotros es sorprendente también esta fiesta, la hemos visto aquí antes, también hemos estado en Ontenien y en Crevillent también hemos estado algún año y la verdad es que ya lo conocemos un poco, pero bueno, es muy bonito.
El ritme està cuidat i ningú s'avorreix davant de tanta feina i que passa per davant sense interrupcions. L'entrada de l'exèrcit cristià captiva l'espectador i el més aplaudit és el capità. Hi ha un membre prou antic amb ella, porta 56 anys, 56 o sigui, des de menut, des de petit, i bueno, al final els que són més antics i un poc estem fent un Montepío, que és arreplegar diners durant prou de temps, pues, accedim a aquestes històries, et trien, bueno, els presentem, et trien i eixes. Els meus pares, sí, aquí som de la meva família 17 persones, i de cavallers i dames en 30, tots. Sí, no, és emocionant i la gent està esperant-te, i a veure quin tratge t'has fet i aquestes històries, però bueno, cada capità és rotatori, el càrrec, nosaltres ens toca d'ací 14 anys, hi ha 14 files cristianes i cada any el fa un i trien un tio per ella. Si al matí està el torn de l'entrada dels cristians, a la tarda és el torn de l'entrada dels moros. Una de les filaes és aquesta, la que està en aquest local, la filà Marrakech. Aquí veiem com dinen i com es maquillen preparant-se per sortir a les 5 de la tarda a l'entrada dels moros en aquesta vigília de Sant Jordi. Han dinat aquí i ja van pels cafès. Es comencen a maquillar per sortir a l'entrada dels moros, que serà a la tarda. Està ple de festers, paraula valencianíssima per qualificar aquells que en són molt de la festa, que de fester és una història molt adequada per la sobretaula. Doncs ens toca esquadra i anem a maquillar-se per preparar-se. Doncs, no sé, fan un poc de color i per així guapos, clar. Quan era més xicotet, eixia una altra filà. Però mon pare i el meu germà, que són més xicotets, bueno, mon pare és més major, però el meu germà més menut, es van canviar de filà. I al cap dels anys vaig canviar també. Doncs per a mi és una emoció i porta esperant-ho, com fem una roda, farà 4 o 5 anys que no faig aquest acte i és emocionant. Més també per compartir en l'esquadra en amics, en familiars, en el meu germà, és emotiu. Cada any anem com rodant, no? Serem un centenar d'individus en la fila i aquest acte el fem 11. Doncs al llarg dels anys va rodant i el toca uns anys sí i un altre no. No es tracta de normativa, es tracta de que així els dissenys de les filaes és conforme va fundant-se la filà. Normalment aquestes filaes solen ser més que centenàries, bicentenàries. La nostra filada de Marrakech es funda en l'any 1901. És un disseny del pintor Francisco Laporta Gisbert, un pintor, pensem que estem situant-se a principis del segle XX, en 1900, quan el modernisme, el secessionisme, i el que buscava és que fins a aquest moment els moros així en el coll, el bando moro, anava un poc a la turca, en pantalons bombatxos, mentre que així en aquest moment
quan la filà Marrakeix naix per trencar un poc tot aquest tema. Ja anem en falda, ja és un traje buscant més la idiosincràsia magrebí, més que l'otomana, i a partir d'ahir n'hi ha unes, des del disseny original que va actualitzant-se a lo llarg del temps, però que no perd les seues proporcions. La faixa segueix sent la que es va crear, el xaleco també i els metalls igual. Quan els moriscos ocupaven aquestes zones és quan el rei Jaume I expulsa d'ací a tota la població morisca i de més. Clar, concretament Alcoi es queda despoblat i va ser repoblat en famílies d'origen català. D'ahir les nostres indústries, que és la indústria papelera, la indústria textil, el meu cognom Llorenç, un nom que no pot ser més català, és de Lleida, com molts cognoms que es trobareu així en Alcoi. Es unís moltes coses, i entre elles quina? El nostre patró, Sant Jordi. Tant patró és dels catalans com és nostre i de tota la corona d'Aragó. Tan sols una diferència. Normalment el Sant Jordi el coneixem matant el mal, es representa per el drac, i nosaltres sí hem canviat el drac per els moros. És la lluita de moros contra cristians, una lluita que no entra en guerra, no entra en conflicte, sinó en harmonia i en convivència en els dos bandos. No, bueno, mon pare sí que hi ha una altra fila, els cordoneros, i jo, com abans no podíem eixir les dones a la festa d'Alcoi com a individu, pues bueno, era molt important per a mi. Estar en aquesta fila ha sigut per mi tot un honor, ser dels marrasquers, perquè a més va ser el primer tratge que ma mare em va posar quan era xicoteta, molt menuda, sense ser de ninguna fila. I al final poder estar aquí, bueno, fantàstic, és un honor, molta il·lusió. Abans de començar la música està tot el món expectant i queda un poc bueno, agarres aire i sospires un poc, però és el moment, quan ja comença la música en el moment, dius ja està, ja puc començar. És molt xulo. Les filaes mores van sortint cap al partidor, on esperen impacients. L'ordre és idèntic al del matí, però les files totalment diferents. Llana, judíos, domingo miques, chano, verds, magenta, cordón, ligeros, mudèjares, avançarratges, marrakeix, realistes, barbaresc i berimèrims. Aquí comença la segona entrada i clou el primer dia de la trilogia, els 3 dies centrals de les festes dels moros i cristians d'Alcoi, la representació de la batalla de 1276. L'origen de les 28 filers actuals es troba documentat l'any 1672, al llibre Cèlebre Centúria, del cronista Carbonell. Allà es parla de l'aparició de 2 companyies, la de catòlicos cristianos i la de moros cristianos. I fins ara. Al meu poble, Alcoi, allí fan unes festes que a molts els dura un any i que altres les esperen sense pensar en el sant. Són moros i cristians que el cafè els fa germans, sempre perden els moros i guanyen els cristians. Tants amos, tants obrers, tan dolç i tan amarg, ballen colors de festa amb músiques i focs.
Al meu poble, Alcoi, té costeres i ponts, música de teleres, té muntanyes que el volten i li donen fondor. Allí fan ser un riu, aigües brutes de fàbriques, allí fan naixer boira, el fum brut sense ales. Així me n'eres trau en prova de treball d'un poble que l'ofeguen i que no mataran. El meu poble, Alcoi.